La primera volta a peu Santa Cecília ha congregat este matí vora 400 corredors no sols de Cullera, sinó també d'altres poblacions valencianes. La Societat Musical ha organitzat esta cursa que en la primera edició ha sigut un èxit i que ha comptat amb un recorregut de 7 quilòmetres amb eixida i meta des del local social ubicat al carrer del Riu. L'eixida és des d'ací del carrer del Riu, puja pel pont de pedra, seguint el marge del riu, passem per Piragües i seguim cara a la sud, i a la sud, quan s'acaba ja la carretera, es volta i es fa una espècie de cercle i tornem a eixir al nou pont. I després tornem i aprofitant el mateix tros de camí d'anada. Entonces, pràcticament sols se talla el carrer des del pont de pedra fins al nou pont. I més o menys és el recorregut. Quan arribem al nou pont hi ha una volta circular i tornem a treballar pel nou pont fins ací. S'han repartit 400 i pico dorsals. Està clar que algú dels qui s'ha apuntat no ha vingut, que en general igual serem 320 o això, però un èxit per la primera prova, que en un mes s'ha pensat i s'ha dut a terme, un èxit total. La carrera també ha tingut la seva vessant solidària, ja que s'ha destinat part de la inscripció a benefici d'AFACU, l'Associació de Familiars d'Alzheimer de Cullera. Pues és una iniciativa per mi molt innovadora, és la primera volta que nosaltres contem amb un acte com este. La veritat és que ens fa molta il·lusió, és algo que per a nosaltres és nou, va ser molt positiu i ja que nosaltres ens autofinanciem, això és una espenta, o sigui, és una injecció per a que seguim treballant. El primer corredor en arribar a meta ha estat el cullerenc Salva Palero, amb un temps de 24 minuts. Segons més tard i en segona posició ha arribat a meta el local Antonio Pérez. Un recorregut interessant perquè és una zona que normalment no correm, però és la més bonica perquè vas al costat del riu, veus la sud, les noves obres que han fet per allí i el temps ha sigut ideal, no ha fet ni aire i una bona temperatura i és fantàstic. L'organització ha estat bé, un bon motiu per la música, per els malalts de l'Alzheimer i una carrera molt bona. Els corredors han destacat el bon ambient, l'organització de la prova i l'originalitat del recorregut. A més, l'oratge a primera hora del matí ha acompanyat els participants. L'ambient molt bonico. Hi ha molta gent que està iniciant-se, gent que ja és veterana, molts amics, molta gent del poble, també gent de fora. Un ambient molt bonico. Pues la verdad es que la vuelta muy bonita. Ya he venido a la anterior vuelta de aquí de Cullera hace un par de semanas y también el recorrido estupendo, correr por cerca de la huerta, por terreno así medio tierra, medio asfalto, una pasada, muy bonito, cerca del río también, aparte es que este pueblo me encanta, siempre que puedo vengo a correr aquí. ¿La organización? Perfecta, a mitad del recorrido nos han dado una botellita de agua, luego la gente animando por el recorrido y luego aquí al llegar lo mismo, fruta, agua, o sea, que muy bien, sin ninguna queja. Esta primera edició ha atorgat dos guardons especials. El primer músic que ha arribat a meta i que se l'ha adjudicat Adrià Palomares i la primera músic que ha acabat la carrera, que ha estat per Andrea Tut. Ja podeu comprovar que hi ha moltíssima gent. Calculem que Vicent per megafonia dia que sobre al voltant d'uns 500 persones i ja veus que ha sigut tot un èxit, molta gent, molt contents i així la família de Santa Cecília ens ha apoyant, ha fet falta de tot i molt bé, ja veu l'ambient que n'hi ha. Va ser el primer viatge de categoria i molt ben organitzat, molt bé. I també estic content perquè ha baixat de 6 minuts, ha baixat prou. Un nombrós equip de persones format per dames cecilianes, membres de junta directiva, músics i voluntaris han fet possible la celebració de la carrera que ha comptat amb el patrocini de nombroses empreses col·laboradores.